preparat. El tindrem a les golfes fins que es posi bo. Isabel, pots anar a buscar una caixa de fusta al cobert del jardiner, sisplau? T'enyoraré. No m'oblidis, eh? Jo no t'oblidaré mai. Saluda la teva mare de part meva. T'estimo molt. Ho pots aconseguir. Confio en tu. Pots ser lliure. Salta! Salta! Vinga, Willy! Ho pots aconseguir! Pots saltar l'espollera! Vinga! Crec en tu, Willy! Ho aconseguiràs! Seràs lliure! Vinga! La pots saltar! Ara ja no sóc Lotaro, sóc una marinera. Sóc l'única que en aquest moment pot salvar el món de l'avinguda del silenci. Deixeu-ho a les meves mans. A mi em sembla que tu et conec, però que no em coneixes. Esclar. Potser és que segurament no sóc tan famós com em penso. Sí, esclar. El marcador encara està 0-0 i ja estan a punt d'acabar la primera part. En Higo encara juga, però les bronquen tan fort que als seus companys d'equip se'ls hi fa difícil passar-li la pilota. Anem a jugar a la sala d'estar. No, és que no en teniu ni idea. No us adoneu d'on us esteu ficant. Sigui el que sigui, ja ens espavilarem. No en necessitem. Que no? Ho dubto. Creieu que els micos, els mosquits i els lleons fan por? Doncs això no és res. Hola a tothom, em presentaré. Jo em dic Momiji Soma i aquest és en Hattori Soma. Som parents d'en Yuki i d'en Kyo. I això ho ha robat? No! I no m'insultis. Jo només robo els pirates. A mi no se'm pot comparar amb qualsevol lladregot. Que ets oficial, tu? Sóc molt més eficient que els oficials que corren per aquí. Tu has demanat als soldats de l'Armada Reial que em vinguessin a robar els diners? Em vas dir que mantindries la teva promesa! Per què l'has trencat? Rufi... Ajuda'm. I m'és igual perdre una cama, les dues o el que sigui. Tant se me'n fot! Mentre faci arribar el tornado que et mereixes! Ja en tornem a ser! Temps de la llança de llamp! Ara mira'm, amiga meva. Per què és això, ser una amiga? Em dic Namiso, però em pots dir Nami. Heredes, com és el temps al Nou Món? Ensenya'm tot el que en sàpigues. És que diuen que aprendre les coses fent cantarella va més bé per recordar-les. És que la meva mare sempre fa cara de contenta i no se li noten les preocupacions. Mira aquest ninot dels cereals, papa. Semblen els ulls de la tieta Sílvia quan va descobrir que tothom trobava lletgíssim el seu quadre del bol de fruites. Necessito una paraula de 8 lletres per en forma humana. Troba-la tu, papa. De fet, aquesta capsa és dels mateixos colors que el teu cotxe, papa. Hauríem d'agafar el cotxe i anar a veure la tieta Sílvia. Encarnat. Ah. Vostè en sap molt de fer mots encreuats, senyor Durí. És un número 1. Jo seré igual que ell. Li agraden molt les paraules, eh? M'encanten. Està escrivint alguna cosa, senyor Durí? Un llibre, potser? No, em sembla que les meves habilitats es limiten als mots encreuats. Si obrim dimarts, a la tarda estarà venut. Què, marxem? Fa una hora que està pel plantat aquí. A veure si canvia de canal. Transmet molta serenitat, aquest quadre. I fins i tot certa violència. Jo també el trobo commovedor. Unes taques vermelles sobre un fons blanc? I quan val, això? Crec que 30.000 euros, però li puc confirmar, si vol. Sí, val més que ho confirmi, perquè em sembla un preu exagerat. He d'aprofitar la meva velocitat per superar els rivals. A l'atletisme només has de córrer fins la línia de meta. Però el futbol és molt diferent. Què li passa, senyoret, que no li agrada gaire? No m'agrada gens. Aquest noiet no té pèls a la llengua. Ei, bandarra! D'on l'has tret, el tabac?
Són fulles de vistorta. Què en vols? I ara, per qui m'has pres? Per una eruga? El tabac no és gens fàcil de trobar. Gràcies pel sopar. Ei, mira. Tots són miratges. Gairebé tots els habitants d'aquest món són morts. Ja pots deixar de remar. Hola, Vidal! Té, és el meu superregal de casament. Oh, és per mi? Ets molt amable. Moltes gràcies. Hola, Son Goten. Trunks. Hola, germanet. Què és això? Un regal de casament de part d'en Son Goten? És aigua per la cara. Aigua per la cara? L'hem anat a buscar amb en Trunks. Ja sóc a casa, Asuna. Deus estar cansada després de fer el torn de nit. Sí. Dues carmanyoles? Sí, una és per un amic. Mamà, au, vinga, esmorza. Si vols, podem esmorzar juntes. Què dius ara? Tu ja has esmorzat, no? No em fa res menjar alguna cosa més. De fet, tinc una mica de gana. Ni parlar-ne, que encara arribaràs tard a classe. Asuna, què et sembla si sortim a sopar fora aquest vespre? Tinc el dia lliure. De debò? Arribaré a casa abans de les 6. A les 6? Avui és dissabte, no? On vas? A veure un amic. Fins després. Oh, no et poses el mocador? L'he perdut. Ja en demanaré un altre. Passa un bon dia. O sigui que un amic.